bé, amb aquesta multitud farem una cançó. Aquí n'hi ha que esteu casats i n'hi ha que deveu estar per casar. Els casats, bueno, no ho sé, quan feu les bodes de plata o alguna així, també podem entrar dintre el rotllo. Però, mireu, coses d'aquelles que es van perdent i que també es van recuperant, és una de les cançons que tocarem ara, que és una cançó per casament. I abans es feia servir habitualment, si els nuvis anaven caminant, perquè abans, clar, això s'havia d'anar caminant, que no, si no hi havia cotxes i tot això, o dalt d'un carro, no sé, però si anaven a la carro haurien de córrer massa els que tocaven. Bueno, total, que era habitual que hi haguessin músics d'aquest tipus al casament i per acompanyar els nuvis cap a l'església o cap allà on s'anessin a casar tocaven aquesta cançó, que avui en dia els casaments toquen cançons molt tristes i fúnebres i aquesta és molt lúdico-festiva.